Bon dia. Um, què en pensa vostè de la convocatòria aquesta nova vaga general? És que a nosaltres ens sembla una cosa, i és que està convertint-se en una mena de ritual buit de contingut. Aquestes convocatòries de vaga que no que no porten res, que no duen res, que no tenen cap mena de resultat. I, per tant, estan d'acord amb els sindicats i els treballadors estan en una situació molt negativa davant de les retallades, davant de la retracció de l'estat del benestar a tota Europa, i especialment al sud d'Europa, haurien de ser una mica més imaginatius, perquè aquesta arma de la vaga un dia no està servint per res, no està produint cap efecte. Per tant, Solidaritat, així com Iniciativa, Esquerra i les CUP donen suport a aquesta vaga, Solidaritat no els dona suport. No, no, sí que donarem suport. L'única cosa és la reflexió que, amb aquestes vagues d'un dia, fetes com si fos a bata fixa, perquè n'hi ha una mena de festa de la vaga un dia, no s'està portant a cap resultat, no estan aconseguint res. Em diu vostè primer que és buit de contingut, després em diu sí, els donarem, els donarem suport. Dona perquè més suport, val això. Admet que dona suport eh, sí. a una iniciativa buida de contingut. Sí, per una no raó, perquè és que més val això que no res. Més val, més val que aquest crit d'angoixa dels treballadors davant de la situació terrible que estan patint, més val que hi hagi això que no no res. Més val que hi hagi això que no, simplement la resignació. Però que, el que pensem és que no es prou amb això. Perquè no, està, no és la primera vaga que s'ha fet en els últims dos anys, davant d'aquesta situació i l'efecte, com vostè ha vist, és, és, és zero. És a dir, els governs no li fan ni, absolutament ni cas. Per tant, nosaltres donem suport a aquesta vaga, però també els demanem que reflexionin i que vegin si aquestes vagues, fetes així, fetes només un sol dia, fetes simplement de caràcter simbòlic, són suficients per a plantar cara a les retallades que s'estan produint. Vostè, si sigués el govern, en què faria cas a les persones que a, surten a manifestar-se en una vaga general? No ens posem amb en la 14 de novembre, perquè encara no ha passat, però podem mm -hmm. agafar la del 29 de, de març d'aquest mateix any. Amb què els faria cas, si vostè estigués... Els si faria moment? cas en el sentit que les polítiques s'han de fer en una situació de retracció, s'han de fer al servei, de la, al servei de la gent que més pateix, al servei de la gent que està en pitjor situació. I que si, si per alguna cosa el una administració pública, és per fer costat al el que ells menys tenen i al que més fragilitat en tenen. Amb mesures concretes com? Amb mesures concretes com aplicar retallades. El cas de Catalunya és diferent perquè és el cas de la submissió a Espanya i, per tant, la manca de recursos per aquesta raó. Però dins d'aquesta misèria a la que Espanya ens aboca, aplicar les retallades, sobretot a primar la parella administratiu, sobretot a rebaixar els salaris dels càrrecs de lliure designació, que són molts, sobretot a rebaixar els nivells administratius que s'obren i es dupliquen i, com a menys, i sobretot no, a els serveis de l'estat del benestar, a l'ensenyament, a la sanitat i a la retribució dels funcionaris. Pujaria també impostos als que més tenen, per exemple? No. En el cas de Catalunya, no. Ja paguem prou impostos. Com per... El que faria seria plantar cara, no haver perdut el temps dos anys a... buscant un pacte fiscal impossible amb Espanya i plantar cara per a que els impostos es quedessin aquí. Concretament, que la Generalitat i les administracions públiques no ingressessin les retencions dels treballadors de seguretat social, d'IRPF, d'IVA, a l'estat espanyol, que s'ho és la pròpia Generalitat. O sigui, vostè vol fer el mateix que ha fet, per exemple, l'Ajuntament de de Gallifa, sí. municipi, petit municipi, 200 habitants, en el qual vostès governen. Gallifa, que és el primer poble que es declara en fiscal en l'estat espanyol, que ha ingressat els impostos eh, de l'últim uh -huh. trimestre a Catalunya. Què es vol demostrar amb això? Nosaltres, Solidaritat Catalana per la Independència, ja ho hem proposat diverses vegades al Parlament de Catalunya com a moció, com a resolució i sempre ha estat derrotat, perquè Convergència i Unió, també els altres partits, han votat en contra. Han votat en contra perquè diuen que no és el camí. Sí, és que és el camí. I una de altres coses és el camí, és la manera de tenir els nostres diners, és la manera en la qual la Generalitat s'hi fes càrrec els nostres propis impostos. Per tant, des del moment en el qual la Generalitat ara com ara no ho fa, que són amb aquests dos diners, que són els nostres, com podria abordar les polítiques de l'estat del benestar, polítiques socials, polítiques de suport dels més desvalguts, el que hem fet és l'únic ajuntament que tenim, ara ho estendrem als altres ajuntaments en els que tenim representació, que l'ajuntament no ingressi els seus impostos a l'Agència Tributària Espanyola, sinó a l'Agència Tributària de la Generalitat. A Gallifa ho han pogut directament aprovar perquè l'alcalde de Solidaritat és l'únic uh -huh. municipi que governen. En els altres, com pot ser, per exemple, Altafulla, eh, presentaran moció? Serà el pròxim on presentaran moció? Sí, presentarem moció a Altafulla, presentarem moció a tots els ajuntaments on tenim representació i reclamarem que els altres partits també ho facin. Perquè porten mesos aprovant mocions simbòliques. Vostè se'n recorda? Mocions dient Volem que la Generalitat faci els passos necessaris perquè es puguem ingressar els impostos des de l'Ajuntament de la Llei Tributària de Catalunya. És l'hora ja de passar a l'acció. Segona vegada que es presenten a les eleccions al Parlament. Solidaritat. El 2010 encapçalava la llista Joan Laporta, van aconseguir quatre diputats, ara les enquestes els donen entre 0 i 3. No, les enquestes es donen entre... La Vanguardia ens dona entre 0 i 3, però el periòdic ens donava entre 4 i 6. Vostè es creu a 4 i 6? No, no, jo no em crec cap. No es creu cap? No, les enquestes a Catalunya són un arma de combat. Dit, són armes pels quals els mitjans de comunicació que fan servir les enquestes o els partits que encarreguen enquestes volen generar una línia de suport. Per tant, no se'n creiem cap. Um... Vostè no té cap intuïció de cap on poden anar? Si poden eh, quedar per sota d'aquests quatre o per sobre, a solidaritat? La intuïció ens indica que, anirem, eh, que quedarem per sobre. Però a vegades la intuïció falla, senyora. Sí, però vostè va preguntar si tinc intuïció. És clar, la intuïció evidentment falla, però és purament del facte. I també per a altres dades. Eh. Com dic que fa dos anys era la primera vegada, no tenien cap mena de trajectòria prèvia, políticament parlant. Ara sí, Ara, en aquell moment era demanar una confiança pràcticament a cegues. Ara tenim una trajectòria de dos anys al Parlament, amb moltes activitats, amb molta acció, amb molta feina, i a més, una altra cosa, i és que ara aquestes eleccions fa dos anys es plantejaven en termes de qui administra la misèria de l'autonomia o Montilla si sí, o el tripartit. Ara es plantegen en termes de volem o no volem la independència? que és el tema central que nosaltres eh, hi som. I a més, a més d'això n'hi ha un altre, altre cer factor i és que fa dos anys no érem un partit parlamentari per tant teníem eh, el buit absolut en els mitjans de comunicació perquè s'aposté que a l'època electoral l'única cosa que surt en el mitjans de comunicació és sobre els partits parlamentaris, mentre que ara sí que tindrem accés als mitjans. Um... En podem dir, en aquest cas, si les coses van malament, que l'efecte a la porta haurà fet acte de presència o no? No, no té res a veure. No té res a veure perquè l'efecte de la porta fa dos anys va ser en algunes coses positiu, però en altres coses negatiu. És a dir, hi ha... va haver gent que es va votar gràcies a que la porta hi era, però també va haver gent que no ens va votar perquè la porta hi era. Ara el candidat és vostè. Mm -hmm. Per què creu que el poden decidir votar i per què no? ens poden decidir votar pel fet que ara les eleccions són precisament sobre la independència. I hem demostrat que som garantia d'independència. Que, no, que som insubornables. És a dir, que no ens acordem de la independència en el moment que hi ha eleccions per a després fer una altra cosa. Per exemple, Convergència i Unió, recordi vostè que anava a les eleccions amb la proposta de transició nacional al dret a decidir. En la pràctica han estat dos anys de governar amb el PP i fer-ho tot amb el PP és que renava amb la condició de no col·laborarem amb Siu si no n'hi ha un referèndum sobre la independència, prometia el senyor Pujercós. En la pràctica el que han fet és donar suport a Convergència per a fer un pacte amb Espanya. Nosaltres hem defensat la independència relacionada amb tots i cadascun dels temes pels quals Catalunya està interessada i tots i cadascun dels temes que s'han plantejat al Parlament i fora d'ell. Per què creu que el poden deixar de votar a vostè? Pot ser perquè ara hi hagi una certa concentració de vot eh, creient-se que Convergència i Unió ara va cap a l'independència. O sigui, cosa que, que és un acte de fet. O sigui, que vostè en comptes de votar-lo a vostè, els independentistes votin a Convergència i Unió. A veure, nosaltres no estem competint ara com ara, entre altres coses, perquè som un partit d'escassa trajectòria, dos anys, perquè no tenim crèdits bancaris, cosa que es dona a les lliures, però per altra banda no ens permet tenir els recursos, els milions d'euros que els altres partits dediquen a les eleccions, i no aspirem, evidentment, a tenir un vot majoritari, és a dir, no aspirem a guanyar les eleccions. El que aspirem és que hi hagi una franja suficientment alta que es doni una representació suficientment alta per condicionar les polítiques de Convergència i seria la franja suficientment alta? La franja entre el 5 i el 10% dels vots. 5 i 10% dels vots. Amb mm. escons, em... quants? Escons vol dir, llavors, entre, seria entre uns 6, 7 i uns 10, una cosa així. O sigui que vostè directament està competint amb Esquerra Republicana. No, no, estem competint amb tots els partits. Home, però vostè m'acaba de dir que, que ja sap que aspira a no guanyar, que amb Convergència i Unió no competeixen directament. No, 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 el que li he dit és que no competim a guanyar les eleccions en el sentit de formar govern. En aquestes eleccions ningú està competint amb Convergència i Unió, eh? No s'enganyi. És a dir, en aquestes eleccions està clar que les guanyarà Convergència i Unió i està clar que formarà govern Convergència i Unió. La incògnita és, amb quina majoria i per a fer què. Però així com les eleccions anteriors, les anteriors i les anteriors sí que hi havia dos blocs, Siu i el tripartit, Esquerra, Socialistes, Iniciativa, en aquestes és evident que no, en aquestes és evident que el tripartit no es sumarà i, per tant, no podrà haver un govern alternatiu a Convergència i Unió. Escolti, no sé si us recorda, però parlàvem l'endemà d'aquella trobada que van tenir amb Esquerra, convocada uh -huh. per Esquerra, a Reagrupament i també Democràcia Catalana, amb solidaritat, eh, els altres no es presenten, Esquerra sí, i Solidaritat també. Mm -hmm. què, què aporta Solidaritat que no pugui fer Esquerra? La credibilitat. Esquerra se'n recorda l'independència en el moment que hi ha eleccions. Després eh, fa el president de Montilla. Després fa costat a Convergència per a fer un pacte fiscal amb Espanya, cosa que no té res a veure amb la independència. Però, en canvi, vostè va anar a seure en aquella taula sí. on Esquerra els havien convocat. Sí, perquè estem disposats sempre a dialogar. De fet, nosaltres vam proposar una cosa molt més ampla, van que es fes de la mateixa manera que es va fer a principis del segle XX per a reivindicar l'autonomia, una coalició entre Convergència i Unió, Solidaritat, Iniciativa i Esquerra, que eren els quatre partits com a partits parlamentaris, i a més, recordament, i a més l'ESCUP, a efectes de poder anar tots junts aquells que volem la independència de Catalunya. Però ràpidament, com a gent va dir que no, i ni sentia dir que no, les CUP van dir que no, etc etc. De la mateixa manera que a principis del segle, molt més allunyats estaven els carlins dels republicans federals, de la Lliga, dels nacionalistes, i en canvi van anar junts a les eleccions per reclamar l'autonomia. Però, en fi, això no ha estat possible, i, per tant, que l'escú va per segon um, Que tenen por que Cup els treguin vots, també, a solidaritat? No, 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 no creiem que són electors molt diferents mol diferent sobretot perquè les cupren aquestes eleccions s'han decantat per una per uns candidats i un programa de esquerra anticapitalista. Solidaritat que és d'esquerra, de centre o de dreta? Solidaritat és un partit progressista. Això vol dir? Això vol dir de centre esquerra. Um... I, i permeti'm dir-li una cosa, també, en, les, en aquesta candidatura precisament hem incorporat com a últim de la llista de Lleida, com a, com a independent en aquest cas, no per primàries, perquè ja sap que nosaltres uh -huh. tota la llista la fem per primàries, i totes les eleccions la fem per primàries, però n'hi ha la possibilitat de, en els últims llocs de la llista, que és d'honor, introduir persones que no, que no són del partit. I hem introduït i s'ha integrat una persona que és regidor de, de Tàrrega per reagrupament. Per, eh, reagrupament. Per tant, estem oberts i s'ha integrat també, en aquest cas, per elecció, el com a número 2 per Girona, l'alcalde d'Arbúcies, sí que és d'una altra formació. Ah, igual que ha fet Esquerra i com van fer, en aquest cas, vostès han a buscar també una cara coneguda, Joan Laporta, fa dos anys, ah, en aquestes eleccions han anat a picar a la porta d'algú per incorporar les llistes de solidaritat? No, per No, perquè hem vist que aquesta és la, la recerca de cares conegudes, que no són del bon polític, en el sentit de ple de paraula, eh? Vull dir, polític, cívic, associatiu, de... tot això no dona un bon resultat de política. Pot ser que atreguin vots, però després no donem un bon resultat. Perquè en política s'ha de tenir una clara vocació de servei, una clara vocació de picar pedra i una clara vocació de continuïtat, de tenacitat i de sacrifici. I les figures mediàtiques això no ho tenen. Vostè és una figura mediàtica? No, jo he nascut mediàticament, si és el cas, com a conseqüència de ser vocal del Consell de Poder Judicial i, sobretot, per un llibre que vaig publicar l'any 2007, Catalunya sota Espanya, i a partir d'aquí tota una sèrie de xerrades, d'actuació cívica, de les consultes, etcètera, etc. Per tant, no, no, no vinc del món, diguem-ne, de la faràndula. A um... tots els aspectes, eh? No, sí, Però sí. passar de la faràndula a la política no dona bons resultat. I de la política a la faràndula? és algun cas? Uh, vostè, com recordava, ha estat vocal del Consell del Consejo General del Poder Judicial. Vostè diu que sap com convocar una consulta saltant-se la llei espanyola? No, saltant-se la no, complint-la. Complint-la. Bé, saltant-se-la, diguéssim, trobant algunes escletx. Trobant les escletxes. La llei espanyola està molt mal. Les lleis espanyoles estan molt mal Et fetes. Ens donar una pista? Eh, no ben bé, i no ben bé per una raó, perquè estem a l'espera de veure si Convergència i Unió i el candidat Mas, un cop passi les eleccions, es decanten o no per la independència. Perquè ara com ara no se sap. Ara com ara estan dient expressions contradictòries, referències contradictòries, el mateix dia diu, i en la mateixa entrevista diu coses que no tenen res a veure entre si. Posem un exemple. Posem un exemple. No és el mateix dir un estat propi com Massachusetts o com Baviera, que és no independència, a dir un estat propi com Dinamarca o com Holanda, que sí que són estats independents. Eh, una qüestió que ha dit que és directament falsa, que és la de no volem una independència clàssica, bé, no n'hi ha d'altres en el món, però Terra no n'hi ha d'altres independències que les clàssiques. Espanya és independent, Catalunya no és independent, tan clàssic com això. Doncs dient que no eh, perquè ens faria sortir de l'euro. Això no és cert. Això no és cert perquè no transabeu la moneda de la sobirania. I hi poso exemples. Panamà, Uruguai, El Salvador, Ecuador, tenen com a moneda el dòlar i no formen part dels Estats Units. Andorra, Mònaco, Kosovo, Montenegro, tenen com a moneda l'euro i no formen part de la Unió Europea. És a dir, no cal formar part d'un país o d'una de, unió d'estats, com és la Unió Europea, per tenir la moneda. Es pot agafar la moneda que es vulgui per un estat. Llavors, dir que sortim de l'euro en el cas de l'independència clàssica, això és directament fals, ho acaba de dir el candidat Mas. I eh, quan diu autodeterminació no és independència, doncs, escolti, llavors, que, vostè què proposa a Catalunya? És el que s'hauria de preguntar-li. Vostè concretament què proposa? Què proposa? La independència? És a dir, ser tan independent o tan interdependent, m'és igual l'expressió que utilitzi, que Espanya, que Itàlia, que Suïssa, que Holanda, que Polònia, proposa això per al poble de Catalunya, o el que proposa és que continuem dins d'Espanya amb un estatus especial, com podria ser Puerto Rico, com pot ser Baviera o com pot ser Massachusetts. Què està proposant, senyor Mas? En funció d'això, li donarem o no suport. I sí, efectivament, es decanten per la independència, i nosaltres creiem que som garantia que es decantin per la independència com més representació, com més força tingui Solidaritat, més probable és que Convergència i Unió s'hi decanti per la independència i no per un succe Llavors és quan col·laborarem d'una manera lleial i llavors és quan tindrem les converses, evidentment discretes, de com endegar el procés d'independència... Llavors serà quan i vostè com... els dirà com creu que s'ha de saltar... En parla... cas, vostè no vol dir saltar, vostè diu complint la llei... Com podem arribar, el... com poder arribar a fer una consulta, consulta un referèndum, dins de la realitat espanyola, que Espanya no pugui prohibir a fer que el poble de Catalunya pugui pronunciar-se. I li faig un recordatori. el Tribunal Constitucional no pot prohibir mm, una d unes consulta? D'algunes de determinades maneres, no. Amb quins, amb quins jutges, amb quins col·legues ha parlat de Madrid? No, li recordo una cosa, li recordo una cosa. I a més, en aquell moment jo estava encara en aquestes eh, coses allà. Vostè eh, pues recorda les consultes, tot el procés de consultes que es va a Catalunya, 2009-2010, eh, recordarà també que l'actual la, consellera de Justícia de la Generalitat, que llavors era l'advocada en cap de l'Estat, va fer una demanda judicial per a prohibir les consultes, també això... El senyor Mas va cap a la independència, com és que té de consellera de Justícia la que va intentar prohibir les consultes? Dins entre parèntesis. I no se'n va sortir. I ni els fiscals ni els jutges van aconseguir prohibir les consultes. O sigui, que vostè el que proposarà és fer el, el mateix que no, es va fer amb aquelles consultes. No, el que li dic és que tenim la capacitat de fer-ho, perquè més d'uns centenars de municipis a Catalunya i prou de 900.000 persones van poder votar. I els jutges i els fiscals no van poder-ho prohibir. I... Per tant, una certa capacitat, diguem-ne, jurídico-tècnica fer surfing en la llei espanyola, en tenim, ja ho hem demostrat. No dic que tinguin que fer el mateix, eh? El que dic és que igual que en aquell moment vam saber fer-ho, també ara sabem com fer-ho. Um, es posarà, en aquest cas, tot el pes de la llei des de l'estat espanyola de, de la mateixa manera com es va posar aleshores, o es posarà amb més força? Es posarà en la màxima força. I nosaltres farem també el màxim el màxim aprofitament de les escletxes que n'hi ha en la legislació espanyola. En aquesta consulta, la pregunta, segons vostè, quina hauria de ser als catalans? Vol que Catalunya sigui un estat independent? Estan disposats si a negociar-la o no? Si vol afegir-hi, pot afegir-hi la que es va fer les consultes. Vol que Catalunya esdevingui un estat social, democràtic i de dret independent integrat de la Unió Europea, però la pregunta és independència, és independència, no? Estan disposats a negociar aquest punt o no? sí. Ho dic perquè sí. la pregunta que ha formulat el president Mas, la paraula independent o independència, no hi és. Ha de quedar clar. I en clar. aquest programa el va dir aquest mateix dilluns que és la pregunta límit. Bé, eh, doncs, si no s'està preguntant per la independència i si no és perquè Catalunya sigui un estat independent, que no compti nosaltres. Per enganyar a la gent, nosaltres no hi serem. Perquè llavors ah. què està proposant? Insisteixo, què està proposant? Que tinguem un estatus dins d'Espanya? que sigui un estatut vist, que sigui un pacte fiscal vist, anar-hi de nou a una frustració, anar-hi de nou a un fracàs? Doncs llavors no comptarem amb nosaltres, ja parlarem. Um, respongui um, amb un suposat estat independent de Catalunya. El que se hauria de ser llengua oficial juntament amb el català, sí, no. o no? No. L'única llengua oficial ha de ser el català, perquè és la llengua de cohesió social i la llengua d'entesa. Això no treu que els castellanoparlants, i si n'hi ha un gruix de població suficientment important d'altres llengües, han de tenir tots els seus drets reconeguts per tant, de relacionar-se amb l'administració, etc etc. Però no com a llengua oficial. L'única llengua oficial de ser -se el català. Però relacionar-se amb l'administració, no voldria dir que seria oficial? No, no, no tens res a veure. No té res a veure. Una cosa és el caràcter de llengua oficial, que això implica que totes les relacions socials de tota mena, no es pot fer promoció del català perquè també existeix una altra llengua, etc etc. en un estat independent, quan hi ha una situació d'aquesta mena de diglòsia i de dos llengües oficials, el català és el que surt perdent. I no volem la independència per afeblir el català, sinó per reforçar-lo. Amb ple respecte, això, perdoni, amb la... ple respecte als drets individuals de les persones que vulguin utilitzar el castellà i possiblement d'altres llengües d'aquí uns anys davant de l'administració, davant de tota mena d'actuacions públiques, tots els drets, però no el caràcter de llengua oficial. Vostè, quan planteja això, és conscient de la fractura que pot ocasionar a la societat catalana? No n'hi ha cap mena de fractura, per una raó perquè els castellano no parlaven jo só castellà parlant d'origen. És a dir la meva, el meu pare era andalús i a casa la llengua que parlàvem era depèn. amb els pares eren en castellà, amb els savis en català i segons l'entorn social, i això des que era molt menut, però jo tinc un castellà molt fluid i molt... diguem-ne, molt, molt castellà, no, no el castellà que es parla en Catalunya, que, francament, és una cosa una mica... diguem-ne... deixem ho córrer, perquè és una llengua pressa. Doncs la llengua de Catalunya és el català i el que dona gruix a la societat catalana és el català. I la que ha de ser la llengua de cohesió, la llengua d'entesa entre tothom, és el català. Això no treu que, amb els teus amics, en el teu entorn laboral, personal, social, puguis fer servir una altra llengua, com jo ho faig amb el castellà. Però la llengua de cohesió comuna, la llengua en la qual quan et trobes algú que al carrer t'adrecis, igual que a Espanya és l'espanyol, a Catalunya ha de ser el català. Però vostè... Quan parles amb un les... desconegut. És dir, quan et trobes amb un desconegut, amb què li parles? No, si és a França, s'adreçarà en francès, perquè si li parlen en anglès serà difícil que li pugui contestar. A Espanya, si està a Madrid o doncs està a Sevilla, evidentment ho faran en castellà. Doncs a Catalunya ha de ser en català. Has de tenir la previsió de que la llengua que tothom coneix i la que tothom es relaciona és el català. Això es pot controlar per llei, senyor López? No, això l'única cosa que es manifesta és amb el caràcter de llengua oficial. Um, a la consulta m'ha posat l'exemple de la pregunta. Vostè seria partidari que votessin els majors de 16 anys, com per exemple a Escòcia faran? Jo seria partidari que votessin sense cap discriminació per raó d'origen. És a dir, que això serà difícil de fer, segons els casos, segons la via que s'agafi. Però que no n'hi hagi distinció entre els immigrants a Catalunya pel seu origen. Vull dir que votin, evidentment, dels catalans d'origen i que votin també els immigrants sense discriminació. Per tant, els espanyols, els els ecuatorians, els marroquins, perquè no es pot... Poden... Com es va fer a les consultes? I 16 anys o no? 16 anys és un debat que s'ha d'obrir encara. No, no és un debat obert a Catalunya. En principi diria que sí. Eh? En principi crec que ara la gent que té més de 16 anys ja té la maduresa necessària com per a poder votar una, una decisió tan important com aquesta. Però crec que el debat real no està tant dels de 16 i 18 anys, sinó els de si la nova immigració està discriminada front a l'antiga immigració. Uh, per cert, el seu cap de llista per Girona, a uh, Solidaritat per Girona, Toni Strubel, assegura aquest cas que el partit reconeix Artur Mas com a líder de la nació catalana. Però que el volen controlar diari. Exactament, continuï la frase. En el cas de que vagi cap al cap de la independència. Dir, per nosaltres el que seria ideal seria que les properes eleccions siguin les últimes de la Catalunya Autònoma. Que el govern de Convergència i Unió, amb suport amb integració al govern o amb suport parlamentari, com més ampli i millor, i aquí ens oferim per fer-ho, no parlo d'entrar en el govern, això ens és igual. Els o sigui, és igual pel... o vol entrar en el govern, no, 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 però no, si igual. no passa res. No, no, és igual, si no entren no passa res. La qüestió no és aquesta. És a dir, no volem que diris, volem que Catalunya sigui independent. Per tant, que amb el suport parlamentari, com més ampli i millor, obris el procés d'independència, ho assolís en aquesta mateixa legislatura i el primer president de la Catalunya independent fos el senyor Mas. Per això nosaltres seria l'escenari perfecte. -en, a I, no, però... I no perquè siguem de Convergència i Unió, sinó perquè ara a qui li toca encapçalar el procés d'independència de Catalunya, donar sortida a la situació terminal en la que estem i respondre a les expectatives del poble, és a Convergència i Unió Artur Mas, i per això nosaltres hi serem al costat si van per ahir. I si no, estarem en la posició i reclamant-los reclamant comptes, evidentment li deia que ens trobem uns dies abans del 25-en amb una altra entrevista, en aquest que ja en campanya electoral. Que vagi molt bé, gràcies. Moltes gràcies a vostès.